La Casa de l'Aigua és un símbol de la transformació que ha viscut el barri de la Trinitat Nova en els darrers anys. Es tracta d'una antiga estació de bombeig d'aigua d'estil modernista. El complex es va construir per encàrrec de la Companyia d'Aigües de Barcelona l'any 1917 arran d'una epidèmia de tifus que hi va haver a la ciutat. Des d'aquestes instal·lacions i a través d'unes complexes conduccions subterrànies es bombava l'aigua. Va ser la primera instal·lació que va incorporar la cloració com a mesura per prevenir malalties i des d'aquí es distribuïa l'aigua per tota la ciutat. Va funcionar fins l'any 1989 i després d'estar uns anys en desús, ara s'ha rehabilitat per convertir-la en un centre d'interpretació de l'aigua i d'educació ambiental. Queda sorprès de veure les possibilitats que hi ha a futur per la nostra ciutat, per donar a conèixer el que era el cicle de l'aigua, que jo crec que és molt important, però a més per donar a conèixer la història d'aquest tros de ciutat. Aquest és només un dels punts que s'han transformat del barri de la Trinitat Nova, un dels que compta amb una renta familiar més baixa de la ciutat. Durant aquest mandat s'han invertit 30 milions d'euros per urbanitzar places i carrers i per corregir les patologies estructurals que patien més de 800 habitatges.